El meu país és un país menut, on per no cabre no hi cap ni un dit de memòria. Es posa a recordar i els records se l'inixen de seguida per totes bandes. Es vessen en el mar brut i oliós d'un oblit enterc i dur com una mort antiga. Si això provoca que el meu país no vulga ser un país perquè no sap que ho és des de que va néixer. Així, vol ser un gra, o un moc, o una formiga, o una pedra menuda i desgastada, feliç sota el sol, sense saber-se. El meu país és llarg i prim, com un ben fi de primavera. Quan ix el sol és una flor que tota d'hora espai desperta entre la mar de brea i sal i el camp callat de mel i ametla. Quan ve la nit, se'n va a dormir, tan llarg i prim, sobre l'arena daurada i fina, sota la nívia llum que li envia la lluna